Avui us presento el repte de l'esgrima, que consistirà en fer punteria amb un pal amb diferents objectes. Necessitem un pal d'escombra, com aquest, un full de paper o cartolina on hi dibuixarem 2 cercles, unes tisores per retallar-los, un tros de fil, llana o cordill per penjar-los, objectes de plàstic com pot ser un got, un tàper, el que tingueu per casa, i un mirallet. Si no en teniu de miralls així petits, podeu utilitzar el telèfon mòbil amb la càmera enfocant-vos cap a vosaltres. Doncs primer de tot retallem els cercles. Doncs ara hem d'aconseguir, mirant a través del mirall, encertar el pal d'escombra a dins del cercle. Doncs el pas següent és aconseguir encertar el pal d'escombra a dins d'un pot de plàstic, que el col·locarem just a la punta d'una taula, d'un prestatge, el que us vagi millor. I som-hi!